Marvi 93 som una empresa familiar de vending i catering, fundada fa 28 anys. Comptem amb l'última tecnologia per a les nostres màquines vending. També tenim cuina pròpia, que ens permet l'elaboració d'entrepans i productes frescos que distribuïm diàriament a les nostres màquines. Disposem d'un servei de càtering i menús diaris per a empreses. Podeu demanar-ho mitjançant la nostra pàgina web. Treballem amb productes de proximitat, quilòmetre zero, conreats als deltes del Llobregat i de l'Ebre, i col·laborem estretament amb els pagesos del nostre país. A Marvi 93 apostem per la sostenibilitat, la qualitat dels productes de proximitat i la innovació. Volem ser el proveïdor d'alimentació de les vostres empreses.